fraternidade. O povo é quem mais ordena dentro de ti a cidade. Hola Martí, Hola, saps on Marta. som? Som al Casal Popular Lina Òdena, bueno, el nou, de fet. Sí, exacte. No, t'he de confessar que és la primera vegada que vinc aquí, al nou, i en tenia moltes ganes, evidentment, Casal Popular Lina Òdena. Aquí va començar tot. Sí, bueno, aquí o a l'antic local, no? Però aquí és una mica el per què ens trobem aquí avui, no? Venim a parlar ara fa un any, que fèiem públic amb la infiltració d'un policia nacional infiltrat dins del nostre sindicat i amb moviments com, per exemple, el Moviment per l'Habitatge, no? I també el Casal Popular Lina Òdena. Sí, clar, va ser fa un any que fèiem aquella roda de premsa en què destapàvem l'existència del TALP, del qual feia unes setmanes que es feia un seguiment periodístic brutal per part de la Directa per resseguir fins on poguessin la vida real d'aquest personatge, no? Que havia començat, com dius, a resistir amb el gòtic, al Casal Popular Lina Òdena, amb l'objectiu claríssim d'entrar al CPC i desenvolupar-se. Sí, també posem-li una mica nom, no? Nosaltres sempre l'hem conegut com a Marc Hernández Pont, li seguirem dient Marc per nosaltres ara i sabem que les seves sigles reals no són aquestes, però bueno, i destapàvem realment amb un article espectacular de la Directa, un article molt laboriós i molt exacte, no? Amb unes proves realment molt contundents i que atacaven directament no només al policia, sinó a tot el que això implicava, no? Pel moviment, perquè al final el CPC sovint serveix com a primer contacte amb l'esquerra independentista i per tant servia com una porta d'entrada i probablement era l'objectiu, no? Aquest d'anar escalant i anar pujant. I realment amb el Casal Lina Òdena és la primera vegada que té el contacte amb persones, no? Del CPC, en aquest cas Mundet, i també és una de les coses que comentàvem, que no és casualitat que anés a parar al CPC Mundet, era un nucli que en aquell moment estava a baix de forces, no? Veníem d'una pandèmia i per tant era fàcil probablement acabar escalant i acabar sent coordinador del nucli, com va acabar sent, amb el que això suposava donar-li un espai a espais nacionals on probablement es donen informacions. Sí, és que tu apuntes, no? Era l'època just prepandèmia, o estàvem de fet amb la pandèmia, però un moment polític també molt interessant perquè veníem d'aquestes persones, aquest infiltrat, juntament amb 2 més, com a mínim, que en parlarem, suposo, van acabar els seus estudis el 2019 i comencen l'operació d'infiltració el 2020. Estem en plena pandèmia i estem en una reestructuració del moviment, doncs, una certa incertesa, d'assemblees una mica desubicades per aquell moment pandèmic tan estrany. I aquesta persona, a través de Lina Òdena i el CPC, entra perfectament, la qual cosa diu, jo crec, molt en positiu precisament d'aquests espais, que són espais oberts, que acullen, que aglutinen, que ofereixen eines de contrapoder a partir de la participació de la gent, però que ells, evidentment, ho van aprofitar en aquest mal sentit d'erosionar, recollir la informació que els interessava i anar burxant. I realment no jugàvem en les mateixes condicions, no, que la resta de persones, primerament per l'edat, perquè normalment al CPC hi sol haver una militància d'una edat estudiantil, per dir-ho d'alguna manera, i realment ens trobem que hi ha certes coincidències o casualitats, no? O fins i tot experiències que expliquen que en desnonaments ell va ser identificat com la resta de militants, però ell no va rebre la multa com la resta de militants, i això també et deixa una mica en realment tenia un DNI fals, ho sabem, se li va expedir, no? Exacte, és una identitat falsa amb un DNI que el que genera és una identitat nova, que evidentment no correspon amb la real, però tot això es fa de manera oficial, és a dir, són els aparells de l'Estat que tenen aquesta potestat d'expedir aquests documents i amb aquest document ell actuava. S'han fet preguntes, tant a través del Congrés o del Parlament, a través de la CUP, i no hem arribat mai a tenir respostes concretes sobre aquest funcionament de l'expedició de DNIs. En concret, quan els Mossos d'Esquadra l'identifiquen i se suposa que li posen una sanció, tampoc tenim una resposta clara per part d'Interior de què és el que es va tramitar. Ells ens diuen que tot va ser com pertoca, però nosaltres tenim els nostres dubtes perquè no va haver-hi mai una constància que aquesta persona rebés la multa. Doncs aquí alguna cosa va passar. La gent va poder presentar recursos a través dels serveis d'alerta solidària, però aquesta persona, per exemple, no va sol·licitar mai aquest suport. Clar, parlem-ne una mica, parles que no hi va haver resposta, però tampoc responsabilitats, no? Estem parlant realment que aquesta persona ocupava una plaça pública en una universitat pública,
que de pública en té poc i en podríem parlar, però és un altre tema del sindicat, no? I de que realment hi hauria hagut alguna persona que no hauria pogut ocupar aquesta plaça perquè un policia nacional infiltrat estava estudiant, no?, a la UB, no ho feia probablement per gust, sinó per la seva pròpia feina i no seguia aquesta dinàmica i fins i tot orquestrada, no?, de la voluntat d'arribar al CPC. I una mica en aquest sentit, clar, parlar de... Estava en pandèmia, per tant, l'article de la Directa també parla de moments en què fa vols cap a Mallorca i el tema de CatSalut també queda una mica aquí al mig de què passa amb CatSalut, ho sap, no ho sap, la UB diuen en un informe realment s'han mullat i diuen que no en sabien res, que realment havia passat tots els procediments, però queda una mica la porta oberta i en Marlaska, com deies, al Congreso se li pregunta a què respon això i una mica aquí venia també amb el paper d'alerta, no? En quins moments es pot donar aquesta infiltració, a què respon i com es fa normalment? Mira, fixa't, et diré més, o sigui, aquesta persona no només ocupa aquesta plaça pública, sinó aquesta persona desenvolupant la seva feina dins dels serveis del Ministeri de l'Interior disposa de grans recursos per aquests viatges que feia, evidentment, però també perquè arriba a posar en disposició un pis que ell diu que és del seu tiet a Palma, quan després vam saber que ell no era de Mallorca, era més de Menorca, el segon infiltrat sí que era de Mallorca, etc. Però ell arriba a disposar d'un pis que acull a gent del vostre sindicat per poder celebrar una assemblea nacional, crec que era, no? Una mesa nacional, sí. Doncs clar, és a dir, els recursos hi eren i ells, de fet, no han reparat mai en gastos a l'hora de fer aquesta... I el pis de Barcelona, de fet. I el seu pis de Barcelona, evidentment. Amb una estelada penjada, de fet, que pocs dies després de la notícia es veu com es retira. Ja, tot forma part d'aquest teatre. Heu tenir de report, de macabre report. Exacte, i tornant una mica al tema, a què responen les infiltracions? Què passa? Aquí la gent hauria d'entendre, perquè a vegades quan ens ho pregunten, qui des d'una ment ben pensant es pot entendre que la policia pot fer un poc de tot per investigar el que sigui, i això no és cert, perquè la concepció d'estat democràtic i de dret que impera, que hauria d'imperar, almenys en el nostre entorn europeu, les persones gaudim de drets que són protegits respecte de l'acció de l'Estat. L'Estat, per la seva trajectòria en èpoques antigues, abusava molt de les persones, doncs una primera cosa que va aconseguir la imposició de la democràcia, per dir-ho d'alguna manera, és limitar aquesta acció de l'Estat en contra dels drets. Situo molt a l'origen, però és que és necessari per entendre-ho, i és que l'Estat disposa que per prendre mesures que entren dins de la intimitat de les persones, que entren dins de les seves comunicacions, dins de la seva imatge, etc. Quan l'Estat avala aquest tipus d'accions per part de la policia o dels agents de l'Estat, aquestes accions han de ser emparades per una llei. I aquesta llei el que fa és que, partint d'aquesta premissa que l'Estat s'ha d'abstenir d'entrar en la vida privada de les persones i de respectar els seus drets, el que fa la llei és dir hi ha uns supòsits excepcionals en els que això s'ha de poder permetre. I això es pot permetre, per tant, les infiltracions, les identitats falses, etc., es pot permetre en uns supòsits molt concrets. Estem parlant d'intromissions molt greus en la vida de les persones i, per tant, aquests supòsits són realment excepcionals. I quins són aquests supòsits excepcionals que estan regulats per una llei que es diu d'enjudiciament criminal? Doncs aquells supòsits que parlen d'organitzacions clandestines, de tràfic d'estupefaents o sobretot d'organitzacions armades, lluita antiterrorista. En aquest context s'entén que seria legal, si un jutge ho avala amb tots aquests requisits, que aquestes actuacions d'aquests policies actuessin. Per tant, sota jutge. Sempre sota un aval judicial i en aquests condicionants tan específics. Però clar, mira, ara que fa precisament un any i tu ets la portaveu del CPC, t'han detingut a tu? No, mai. No? I els teus companys, els cabecilles del CPC, alguns esteu a la presó, han trobat les armes, els explosius, han entrat a les vostres seus i... Són terroristes? No. No. Bueno, si terrorisme es considera lluitar per una educació pública i de qualitat i en català. Aquí anem. Una primera prova de l'aberració la tenim en això, que és, passat tot un any, no han actuat. És a dir, tota aquesta parafernàlia de justificació d'aquestes actuacions no serveixen per dur-vos a vosaltres a la garjola. Però la segona prova, i també més evident, que ens en referíem abans, és que vosaltres sou una entitat pública, oberta, que la gent hi pot participar, i bona prova d'això és que aquest personatge va estar actuant amb vosaltres, va accedir a càrrecs de responsabilitat, a informació, etc.
Doncs el terrorisme aquí no hi és, no hi és. Ara bé, que tu i jo estiguem d'acord en que el terrorisme aquí no hi és, no vol dir que ells ho vegin d'una altra manera. I quan es requereix al Ministeri de l'Interior que expliqui, que justifiqui el perquè de la vostra infiltració, que va ser la primera de les 3 que tenim per ara destapades, el Ministeri de l'Interior el que fa és, d'una banda, respostes no oficials, per part en boca, són oficials perquè ho va dir oralment el ministre Marlaska, però després també una resposta oficial escrita. Les respostes orals, en seu parlamentària, ella ens parlava que a l'estiu de l'any passat, 2022, ens deia que aquest tipus d'operacions s'havien aturat. A partir d'aquí, la justícia entén que, com que segons el ministre de l'Interior aquest tipus d'actuacions s'han aturat, l'òrgan judicial pertinent creu que no es pot produir a investigar res perquè això ja forma part del passat dins d'una cobertura judicial que queda per demostrar. Però nosaltres sabem que l'estiu, quan ell deia que s'havia acabat, teníem el segon i el tercer infiltrat que encara actuaven i sabem, com a mínim, que un d'ells va actuar fins al gener del 2023. Per tant, mentida del Marlaska. I resposta oficial, i més interessant encara, perquè intenta justificar-ho amb un marc legal, que ens situa sempre, el Ministeri de l'Interior fa un informe que ens situa sempre dins del Plan Estratégico Nacional de la Lucha contra el Terrorismo. Parla d'esdeveniments molt greus, de violència molt greu a Catalunya, per bé que després el tercer infiltrat el fiquen al País Valencià, a València, i parlen d'aquests fets, d'aquests esdeveniments tan greus que el que configuren és un context en el qual això es barreja amb els conceptes de terrorisme. Si tu entens que el que ha passat en els darrers anys, que són, en essència, crides a mobilitzacions, manifestacions... Moments àlgids, no? El moviment. Exacte. Que en els pitjors casos, perquè s'hi fan referència, es cridava potser a tallar carreteres o peatges, però això en totes les vagues generals es fa, en mobilitzacions importants es fa, ho hem vist a Catalunya Nord, es fa cada 2x3. Això no és terrorisme, però si ells ho barregen amb aquesta esquizofrènia mental que parlen que l'independentisme és terrorisme, ja ho tens. El marc legal el tens per justificar tot el que han fet sobre nosaltres. Llavors, el que tens és que ells situen Catalunya, o els països catalans, perquè de facto actuen sobre els països catalans, els països catalans en un context de terrorisme que no existeix, però bé, ells diuen que existeix i per tant apliquen aquestes mesures tan dures, tan intrusives en els drets, en les intimitats de les persones. I si parléssim una mica més concretament, clar, una anàlisi més en global, no, jo diria allò que els fa patir, allò que els fa por, allò que els fa perillar, no? Totes les seves bases tranquil·les, tot el seu status quo, no? Allò que pot fer-los, pot ser una espurna de canvi, doncs s'ho agafen per on poden per fer-ho. I amb això tenim una bateria d'estratègies, no? Parlem de l'infiltrat i cosa concreta que n'hem comentat i que crec que és important, aquesta persona, en Marc, no? Realment compartia dies amb persones molt vulnerables i parlem de que, per exemple, estava al moviment per l'habitatge, no? On hi ha persones realment en situacions molt vulnerables i que havien agafat confiança a aquesta persona i que s'estan posant dins no? Les persones. I també una altra cosa que crec que és important comentar és sí que és cert que l'Estat té aquesta bateria d'estratègies, però els mitjans de comunicació, els convencionals, n'acaben sent còmplices i això ho veiem en nosaltres, no? Recordo just fa un any fent la roda de premsa davant d'UB Central, esperant trucades, esperant que estàs dient que has tingut durant pràcticament 3 anys en el moviment un policia nacional infiltrat i vam rebre poc més de 5 trucades i dius l'Estat finalment s'està avalant no, de tots els mitjans i per molt que creiem que uns realment doncs, no estan perquè seria, no? Per exemple, televisió a Catalunya, que estaria realment diferenciada, això no és així i acaba com donant-se. Això no és així. Nosaltres veiem uns diferents registres, graus d'interès diferents en els mitjans de comunicació, que també han anat variant en els darrers anys, d'ençà del punt àlgid potser del 2017 i després els canvis ja no només pel 155, sinó amb els nous governs autonòmics, com han anat filtrant i diguem-ne depurant les línies comunicatives dels seus mitjans de comunicació, especialment els públics a Catalunya, i això ho hem anat veient com aquest interès ha anat decaient. Llavors cal fer una gran aposta comunicativa amb grans mitjans i posant-hi molts recursos que no tenim
perquè nosaltres puguem arribar a la gent. Hem de superar de nou estructures mediàtiques a la contra per poder comunicar aquesta situació tan greu. I ho veiem a vegades també quan nosaltres, en aquest cas ara de l'infiltrat, parlem del Ministeri de l'Interior i de la Policia Nacional, però especialment greu ho trobem quan parlem i hem intentat denunciar casos d'espionatge per part dels Mossos d'Esquadra que depenen de la Generalitat de Catalunya i per tant aquí ens trobem amb un doble tancament de files per part de determinats estaments polítics. Clar, llavors realment com a moviment hem de ser capaces de generar aquests mitjans de comunicació propis com d'altres coses propis, com podrien ser estructures econòmiques per no dependre mai d'aquests estats. Sí, al final pensa que, tornant per exemple en aquell context de lluita, o sigui, nosaltres sabem que aquests infiltrats, aquests 3 infiltrats, en sabem que molt probablement n'hi hagi més i ja ho veurem, però tots sortien d'una mateixa fornada, però a més en aquell mateix període històric nosaltres tard hem pogut accedir a documentació de l'Audiència Nacional, que fa referència a investigacions en curs, algunes d'elles obertes, i que s'han anat filtrant per mitjans de comunicació i que quan ajuntes tota aquesta documentació te n'adones que, més enllà d'aquests 3 infiltrats, més enllà d'encausar moltíssima gent amb acusacions de fiscalia absolutament desproporcionades, i ara estic pensant en el cas del 23S i l'operació Judes, el que tenim és 38 persones investigades, independentistes, d'esquerra independentista, dels CDRs, des del 2018 com a mínim fins al 2019, 20 i posteriors, en els que se'ls punxen els telèfons, alguns dels quals, per exemple, el portaveu d'Alerta Solidària d'aquell moment, el Xavier Pellicer, li infiltren un programa espia propi del govern espanyol, que no és Pegasus, però que existeix, i d'aquest altre programa ningú en parla i no surt als mitjans de comunicació, no interessa. Doncs en aquell moment l'informe de la Policia Nacional que justifica totes aquestes investigacions ja no parla de terrorisme en abstracte, sinó que encara va més enllà i parla de l'amenaça real que suposa l'esquerra independentista per a l'estabilitat del seu estat i per al manteniment dels privilegis de la seva classe dirigent. És a dir, que ja ni vigilen en dir-ho, no? Ho diuen descaradament i a més ens apunten un poc també a la solució del problema, que és que si nosaltres volem superar tot això, si nosaltres volem fer realment efectius els nostres drets a la intimitat, a l'habitatge, a l'educació, etc., el que hem de fer és organitzar-nos al marge d'aquest sistema que està totalment pensat i tutelat, i nosaltres el que hem de fer és seguir i lluitant. És l'única manera per fer efectiu aquest risc que ells identifiquen, que és el que nosaltres hem de materialitzar. Ara ens centrarem una mica en què fem a partir d'ara, però m'agradaria destacar una petita cosa que has parlat d'aquestes 3 infiltracions. Tu deies fornada, a mi m'agrada més dir-li com a primera onada d'infiltracions, i dic primera. Probablement no seria la primera, no és la primera, però probablement tampoc serà l'última, i per això li posem un número, perquè sabem que sempre que hi hagi acció política per part de l'esquerra independentista, com que suposem una amenaça, hi haurà diferents maneres i l'estratègia serà una o serà altra, però hi serà, no? Parlaves de les infiltracions o espionatges o fins i tot investigacions de Mossos també de la Generalitat aquí al Principat, però a diferents llocs de l'Estat també busca el mecanisme que li és més adient, no? I per tant, sabem que sempre que hi hagi organització nostra hi haurà repressió, però com a Alerta, Martí, què fem amb aquesta repressió? Realment ens ha de frenar? Hem de fer-la servir per enfortir els nostres mecanismes antirepressius, que sí? No cal que em respongui Alerta per dir això. I com ho fem per entomar això, no? I seguir malgrat la repressió? Un company historiador, que era d'arran, fa temps, sempre em deia, si no haguéssim lluitat en el passat, encara ara estaríem donant gallines al senyor feudal de la nostra comarca. Per tant, no hem de perdre la perspectiva que hi ha hagut molta gent abans que nosaltres que ha patit aquestes infiltracions, ha patit repressió duríssima, exilis, presons, execucions, amb una perspectiva no de pocs anys, de dècades, o fins i tot de segles. Per tant, aquesta repressió ha existit i el nostre poble ha estat capaç de resistir. És veritat que encara no hem guanyat, però no passa res, ho guanyarem a tard o d'hora. Hem resistit més de 300 anys, resistirem 300 anys més. I això és el que cal fer. La repressió no ens ha d'aturar perquè no ens va aturar en el passat, tampoc ho hauria de fer ara. Jo entenc que hi hagi molta gent que potser s'ha il·lusionat en els darrers anys perquè semblava que la independència o que algunes millores d'aquestes estaven a tocar i ara potser estan... Bueno, per la falta d'estratègia també d'aquests partits que ho venien, que potser no tots tenen un projecte tan transformador. Segur, però evidentment aquesta gent estan allà una mica frustrada i nosaltres ens hem de dir també amb ells, escolta, aquesta frustració no la van tenir els nostres avantpassats, perquè si no encara ara estaríem, això, no? Rendint comptes al senyor feudal, o què sé jo, si encara estic
diríem, vivint a les cavernes. Per tant, és això, o sigui, ens hem de conscienciar de com s'infiltren, de com ho utilitzen, de com el segon infiltrat, o el tercer, al País Valencià, liderava accions de sabotatge en una lluita veïnal que de fet ha acabat comportant l'encausament de 5 persones a la lluita contra Metro Bacesa. Hem de prendre consciència d'això perquè és real, però les nostres lluites no es poden aturar. Ens hem d'estructurar i hem de prendre consciència. I si ens n'anem a casa és que no hem entès bé la dificultat de la lluita, que serà dura i serà d'anys, però que és l'única que ens permet guanyar algun dia, però com a mínim en el present resistir per la nostra llengua, per als nostres drets, Totalment. I un exemple molt clar d'això jo crec que en seria un dels casos de la Pública Judici, no? Que també ens ha afectat com a sindicat, que dius una lluita com és una rebaixa de taxes que s'havia pujat per un suposat govern independentista, tot sigui dit, no? Aquesta lluita que realment en causa a moltíssimes persones on l'acumulació d'intent de posar a la presó i multes passa dels 111 anys en total, unes barbaritats, i després de tants anys de lluita de que això realment ens ha enfortit, hem guanyat la rebaixa de taxes, és una evidència ja i la gaudeixen tots els estudiants de les universitats públiques, en aquest cas del Principat, i a part s'ha tingut l'absolució, no? Al final també els seus mitjans s'estan contraproduint perquè les lleis són les que són i al final el poble acaba tenint la raó. I lligat una mica amb això que deies, no? De que realment cal ser conscients, cal mirar com estem com a moviment, aprofitar aquests moments per enfortir-nos com a moviment i per tant per això ens cal gent, cal tornar a les mobilitzacions perquè ara estem una mica en aquest clima, no? D'intentar tancar les coses, venim d'unes municipals amb una molt baixa participació i estem a les portes d'unes estatals que veurem què passa, pot ser que la dreta, i és probable que pugi, però això en cap cas ens ha de frenar com a moviment, sinó que hem de ser capaces d'agafar aquesta gent, d'enfortir, de mobilitzar-nos i de deixar clar que seguirem organitzades malgrat hi hagi repressió, malgrat pugi la dreta i que al final el nostre projecte és transformador i no té cabuda dins d'aquest estat ni dins d'aquest sistema i per tant que hem de trencar-hi i treballar pel nostre projecte. És així. Jo entenc que es generen molts debats i hem de redefinir estratègies, però també crec que no podem oblidar que el debat dins de l'assemblea tancats en aquella sala no ens ha de treure del peu al carrer. L'acció, la mobilització ha de ser-hi i ha de ser-hi constant. No hem d'oblidar allò que ens va començar, no? Que és el carrer. És el carrer, seguim sent carrer i trobarem les maneres, però vaja, ara el que toca és això, que la gent prengui aquesta consciència i que no s'esperin que siguin els altres els que els solucionin el present i el futur de misèria que la dreta i l'extrema dreta ens preconitzen. Hem de sortir, ens hi hem d'implicar tots i totes i en això ens trobarem sempre al carrer. Doncs podríem acabar amb un missatge de que realment cal gent al moviment, cal gent al CPC, per què no dir-ho, arran, també a les altres organitzacions de l'esquerra independentista i espero, Martí, que ens trobem un dia aquí al Casal, però que no sigui per parlar d'aquest tema, sinó per no només tenir la raó, sinó també la victòria, que de ben segur que arribarà. Exacte, correcte. Molt bé, no? Home, havíem de... Molt bé, no? Jo crec que ens ha fet... Martí, hem fet molt bon diàleg. Hem xerrat molta estona? Crec que sí. Quantes estones? Sí. 15 minuts, jo crec. 15 o una mica més.